Ara anem a veure la definició de derivada. Fins ara havíem vist que era la taxa de variació mitjana, i la taxa de variació mitjana era doncs, quan pujava o com baixava la gràfica en un interval de 3 a 5, quan les x passen de 3 a 5, quan puges, doncs fèiem la imatge això li diem B, això és A, doncs ara aquest però l'utilitzem B i això l'utilitzem A minúscula, doncs la taxa de variació mitjana era la imatge del segon punt menys la imatge del primer punt dividit entre el segon punt menys el primer punt. Això són les Y i això són les X. En aquest cas serien 4 menys 0 i aquí tindríem que 5 menys 3. I això tindríem 4 entre 2, que seria 2. O sigui, la taxa de variació mitjana entre aquí seria 2. Val? Doncs ara el que anem a fer amb les derivades és intentar que aquests dos punts cada vegada siguin més a prop. Val? Fins a arribar a un moment que digui, vale, doncs entre aquest punt i si l'afegeixo una cosa molt petita, molt petita, molt petita que tendeix a 0, quan vario? Sí? I m'ho poden preguntar en aquest punt o m'ho poden preguntar aquí. No és el mateix que m'ho preguntin aquí, quan la cosa està molt plana, que m'ho preguntin aquí, que la cosa està molt vertical. Sí? O que m'ho pregunten aquí, que seria positiva perquè puja, i aquí seria negativa perquè baixa. Molt bé, doncs aquí podríem preguntar tranquil·lament aquí. Què passa quan parteixo de x igual a 2 i li afegeixo una cosa molt petita que es diu h i aquest h tendeix a 0, o sigui, és un 0,0000001. Sí? Doncs això utilitzem aquesta fórmula. Val? Llavors, això seria B, això seria A i això seria l'augment, B menys A. Però hem decidit que H és el que augmentem, ens movem H i aquesta H és gairebé 0. Per tant, què passa quan d'aquest punt x sub 0, ja sigui el que sigui, li afegim aquest desplaçament, el desplaçament h, una miqueta, i és gairebé 0 aquest desplaçament, o sigui, gairebé no es desplacem. Què passa amb les imatges? Sí? Vale. Doncs aquí el que fem és això. Aquí tenim un exemple, que és x al quadrat menys 6x més 9, i ens diu què passa quan la x és 0. Doncs el que hem d'agafar és la fórmula, ara el punt, aquest és el punt A, això és la imatge d'A i aquesta és la imatge de B. Sí? Però la imatge d'A és 1, perquè ens estan dient què passa aquí. Quan parteixo de 1 i augmento, li afegeixo h, però aquest h és gairebé 0. Doncs molt bé, si estic buscant 1, parteixo de la imatge de 1 i després haig de buscar la imatge de 1 més h. Sí? Vale, doncs això ho haig de fer amb un límit. O sigui, jo calculo això i després li aplico el límit. No ens ha de fer por això. Llavors a sota és la diferència entre les x. La diferència entre les x és h, perquè estic veient què passa en un punt quan jo li augmento h. Per tant, a, b menys a és h. Aquí sempre tindrem h, tal com diu la fórmula. Llavors, què hem de fer aquí per buscar la imatge? Anem a la fórmula i substituïm això, la x, cada vegada que ve una x, per 1 més h. Per tant, 1 més h, parèntesi, al quadrat, perquè abans hi havia una x i ara li posem 1 més h, menys 6 per x, però aquesta x hem dit que era 1 més h, i més 9. Per tant, tot això és la imatge de 1 més h, quan jo substitueixo la x per 1 més h. Molt bé. I què ha de passar després? Doncs li haig de restar la imatge de 1. Aquesta sí que la puc fer tranquil·lament, perquè com que no hi ha lletres a substituir, quan jo veig una x, li poso 1. 1 més al quadrat, menys 6 per 1, més 9. D'aquí em surt 1, menys 6, més 9. I això són 9 més 1, 10. 10 menys 6 són 4. Per tant, la imatge de 1 és 4. Això és això. Val? Molt bé. Doncs ara haig d'intentar resoldre tot això. Límit. El límit no l'aplicaré fins al final, o sigui, anirà arrossegant tota l'estona el límit de quan la x tendeix a 0. Val. Això és una suma al quadrat, doncs haig de fer suma al quadrat. O sigui, límit de h tendeix a 0
el primer al quadrat, 1 al quadrat, més 2 pel primer, pel segon, més el segon al quadrat. Això passa a ser això. Aquí, distributiva, menys 6 per 1, menys 6 per 1, i aquí menys 6 per h, menys 6h. I aquí tinc més 9 i menys 4. Això jo podria agrupar, però com que en el pas següent el llibre no ho agrupa, doncs m'espero. Ara resolc. 1 al quadrat és 1, 2 per 1 per h és 2h, h al quadrat és h al quadrat, menys 6 per 1 és menys 6, menys 6h és menys 6h i 9 més 4, menys 4. Anem a agrupar termes. Per una banda, els de grau 2, h al quadrat, per l'altra, els de grau 1, 2h menys 6h són menys 4h, i per l'altra, els monomis de grau 0. Llavors tinc 9 més 1 més 9 són 10. 10 menys 4, 6 menys 6, 0. O sigui, tot això desapareix. Ho podré carregar. L'1, el menys 6, el 9 més 10. Val? Llavors ja no tinc terme independent. Val? Ara com que no hi ha terme independent, puc simplificar. Bueno, primer puc treure terme independent. Treure factor comú. H i 4h, l'h fora, i aquí em queda h menys 4. Em carrego això i ja tinc h menys 4. D'h menys 4, ara sí, quan ja m'he carregat l'h del denominador, ara sí que aplico els límits. I aquí, en la definició de la derivada, és molt fàcil. Haig de substituir la h per 0. 0 menys 4 és igual a menys 4. Jo tinc que la derivada d'aquesta funció quan la x és 1 és menys 4. I això podria fer amb totes les altres que volgués, amb qualsevol funció i en qualsevol número. Ja veiem que és una paràbola, no és el mateix. Què passa quan